posa a resar una altra vegada. Inspira, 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 inspira. Saliva. Sano. Dolor. I de sobte. Shut down. La ment decideix apagar-se. No veig res. No sent res. La sang flueix ràpidament per les venes. El meu cos és de drac. Tot m'és igual. Jo? Ja no sóc jo. El meu jo, ja no sóc qui, s'ha trencat. Acaba, me'n vaig! El mira amb ulls buits. No el veig. Estic immòbil, impassible. Ell obre la meva veneta.